Riba-roja ja compta amb una comissió dedicada a la protecció dels interessos dels xiquets, xiquetes i adolescents de Riba-roja, un projecte que compta amb 4 àrees i les quals es coordinaran tant dins del municipi com a nivell de la mancomunitat. A uns dies de canviar de regidoria, el dijous es va constituir una comissió tècnica municipal de protecció a la infància i l'adolescència, on es treballa des de totes les esferes per tal que tant els menors com les famílies tinguin accés a tots els seus drets, a la igualtat d'oportunitats i la lluita contra l'empobriment. Aquesta comissió és la primera vegada que se fa a nivell municipal en el poble de Riba-roja de Túria. Des que començarem a treballar hacia l'equip de menors en l'àrea d'inclusió i drets socials, varem pensar què podíem fer per a coordinar-nos totes les àrees que estigueren relacionades en el que és la protecció del menor. Aleshores, volíem com fer comissions mensuals en una periodicitat per a treballar tots els temes escassos que treballen des de serveis d'assistents socials i tant en totes les àrees per a veure com millorar i com fer millor el treball sempre en benefici dels xiquets i les xiquetes i els adolescents de Riba-roja de Túria. Aquesta comissió està integrada per 4 sectors principals, els quals tenen el paper d'aconseguir una interrelació entre tots els àmbits i lluitar perquè aquesta protecció al menor siga eficient, igualitària tant a nivell local com en relació entre altres municipis de la comarca i la comunitat valenciana. Van a participar totes les àrees que tenen relació en el món del menor, de la infància i adolescència. Aleshores van a ser sanitat, perquè qualsevol pediatre, qualsevol professional de la sanitat pot detectar i és responsabilitat de tots, per això sanitat, per això policia, no només des dels seus retens sinó al carrer, per això educació, representants de professionals de l'àrea d'educació que tenen relació a diari en els xiquets i xiquetes i adolescents i des de serveis socials, evidentment, en els casos que ens arriben. La creació d'aquesta comissió tècnica és molt important per tal que aquests drets siguin reals. En el tiempo que estamos trabajando con menores en situación de riesgo, familias con algún tipo de problemática donde se están viendo afectadas los menores que hay en la casa, la coordinación es principal, ¿no? El poder trabajar áreas juntas, el poder consultar entre nosotros y nosotras, el poder ponernos objetivos en común, desde el cole, que es donde va el menor, hasta la pediatra o el pediatra que le esté atendiendo, a nivel de la situación social que se esté viviendo la familia, incluso si hay algún antecedente con alguna historia donde policía ha tenido que intervenir. Entonces es como un súper trabajo en conjunto, que además es como se debe funcionar cuando hay un menor en posibilidad de situación de riesgo y el colaborar también con la mancomunidad y los servicios que desde allí se están ofreciendo. La idea es exprimirnos todos a tope con la única finalidad que és el bienestar de nuestros pequeños y pequeñas. El treball d'aquesta comissió estarà interrelacionat amb els dels altres municipis que ja compten amb aquest tipus de comissió, el que facilitarà la comunicació i reforçar el treball entre tots els municipis membres. Dins de la mancomunitat, quants municipis compten ja amb aquesta comissió? Crec recordar que està instaurada ja en el municipi de Llíria, que de fet crec que serveix un poc de referent per als altres municipis, i està en estudi en 2 o 3 més. En la Pobla, Riba-roja estava pendent i ara afortunadament ho hem aconseguit. I en l'Eliana crec que també tenen, si no la comissió constituïda com a tal, però sí un espai de coordinació també. Dins d'un municipi veiem que van estar tots interrelacionats i a nivell de la mancomunitat, quin va ser el paper d'aquestes comissions i que estiguen més o menys connectades? La participació, la unificació de criteris cap a la intervenció específica i, per suport, la facilitació de coneixements teòrics, de formació i participació en tot el que és l'àmbit de la infància i adolescència. Tot i que aquesta comissió es va constituir el passat dijous, és un projecte amb el qual s'està treballant des de fa molt de temps. Des de l'inici de la legislatura van entendre políticament i a nivell tècnic la necessitat d'intervindre en matèria de prevenció en la infància i en l'adolescència, per supost. La prevenció és la clau per a després obtindre els resultats
que siguin beneficiosos per a tota la població. Per tant, el que hem fet és això. Al principi feren una comissió d'absentisme i de convivència que no resultà perquè tingueren problemes des del punt de vista d'inspecció educativa i per tant ara tenim la sort de poder fer aquesta comissió tècnica i el que fem és ficar-la endavant perquè fa molta falta per a aquest poble i per a tots intervindre en la prevenció en menors i en l'adolescència. Una vegada més, Riba-roja mira pels seus veïns i en aquest cas protegeix els més menuts del municipi.